L'Orquestra de Cambra de Granollers, dirigida per Corrado Bolsi, comença la temporada aquest diumenge amb un viatge musical de la mà de Mendelssohn, Mozart i Beethoven. Serà a les 7 de la tarda al Teatre Auditori de Granollers. La primera part del concert estarà dedicada a Mendelssohn, que acostarà els espectadors a la immensitat d'un mar en calma per continuar amb les obres de Mozart, emmarcades en l'Europa agitada pel classicisme. La segona part del concert es dedicarà a Beethoven, concretament a una de les obres més importants i més profundes que ha escrit mai, la Cinquena Simfonia. Una hora abans del concert, a les 6 de la tarda, el crític musical Xavier Chavarría oferirà una conferència prèvia en el mateix teatre. La Cinquena Simfonia de Beethoven centrarà també el concert familiar, que es farà a 5:45 de la tarda sota el títol Quatre notes màgiques, ta-ta-ta-chan. Els més petits podran conèixer una de les obres més conegudes de la història de la música, explicada per David Puertas i tocada per l'Orquestra de Cambra de Granollers, amb la col·laboració en llengua dels signes de Glòria Puertas. Al llarg de l'actuació descobriran, per exemple, que la partitura és un joc musical.